notícies de 1556. Avui comencem aquestes notícies amb una mala notícia d'un terremot a Xina, Shanghai, amb una escala de 8 graus a l'escala de Richter, amb 830.000 morts. A Espanya, Carles I advoca a favor del seu fill, Felip II. Com a tercera notícia tenim a Carles V del Sacre Imperi Romà que firma la pau de Beucedes amb el rei Enric II. Una altra notícia temporal és sobre que succeeix un tornat al port de Malta, el més letal de la història europea. Mata a 600 persones i destrueix una flota de vaixells. Juan Valverde de Amusco publica su primera historia sobre el cuerpo humano. A Colòmbia, els conquistadors espanyols inicien les processions de Setmana Santa en Popayà i es funda el municipi de Caraguá, en el departament de Boyacá,